El resultat fet pels alumnes del taller de ceràmica seguint la tècnica del RACO és una de les exposicions que es troben al jardí del museu fins al dia 31 d'aquest mes, una tècnica originària de la Xina i de Corea i que va passar al Japó on va adquirir una gran importància. Segons els japonesos, la paraula RACO equival a plaer, satisfacció i alegria, i és això el que representa aquestes peces de fang refractaris modelades a mà. Els acabats sobre la peça són un esmalt molt acolorits i vistosos de múltiples tons que van des del blau al vermell i metal·litzat. En el jardí del museu també s'exposa alguns dels treballs realitzats pels nens i nenes participants del taller de ceràmica del museu, peces que han anat fent durant el curs amb diferents tècniques i procediments ceràmics i estils de decoració. Per una altra banda, durant 10 dies s'ha pogut gaudir de les obres realitzades durant aquest any pel taller de policromia del casal Doctor d'Aurella. En l'exposició es va poder veure quadres paisatgístics, retrats, entre altres. Anem a classe, a classe dos cops a la setmana. Mm-hmm. I bueno, tenim una professora que és a Barcelona i ens sí. ensenya mai, ens sí. agrada molt, la Teresa, i ens ensenya molt bé. Sí. Hacemos fundamentalmente óleos y también se hace algo de policromía. Sí, fem una mica variat, però bueno. Ja que fa molts anys que venen, ja que som quasi bé, oi, com aquell que diu primerenques. Sí, sí. Bueno, fa molts anys. Però bueno, ja fa uns anys sí, que hi som, eh? Sí. Les activitats i exposicions al museu acabaran aquest mes, però reprendran la seva activitat a principis del mes de setembre.